Imprimació de suport flexible a la mitja creta. Per aconseguir els nostres objectius seguirem els següents passos. Començarem amb una introducció sobre les imprimacions, enumerant els materials i proporcions necessaris en la recepta que emprarem, així com tots els útils, eines i equips de protecció necessaris en aquest procés. Seguidament, descriurem pas a pas la metodologia de treball per a elaborar una mitja creta sobre suport flexible. Finalment, reforçarem l'après mitjançant una sèrie de consideracions. L'imprimació consisteix en l'adequació o preparació que es dona a un suport verge amb la finalitat de facilitar la pràctica expressivitat i estabilitat pictòrica, donar a la superfície determinades característiques, major o menor absorció, color i textura. Amb pintures oliresinoses, protegir el suport de l'agressió de l'oli. Sol constar de dues parts, un aparell d'aigua cola que s'integra en la superfície i la imprimació pròpiament dita. Cada imprimació ens portarà com a mínim 2 dies, repartits en diverses sessions. En la primera sessió és important arribar a donar la primera mà d'imprimació sense que hagi secat del tot l'aparell. Després, deixarem assecar completament la imprimació entre mans. Depenent del clima, s'assecarà entre el matí i la vesprà o bé caldrà esperar d'un dia per a l'altre. En les imprimacions hem d'aplicar almenys 4 mans. Les imprimacions d'origen natural es subdivideixen en magres, semigrasses i grasses. Per part seua, les sintètiques es classifiquen en acríliques i viníliques. En aquesta ocasió triem la mitja creta que, amb una composició semigrassa, presenta un grau d'absorció i flexibilitat molt adequat per als olis, els temps grassos, així com les tècniques mixtes històriques. Per la seva part, les sintètiques resulten solament adequades per a trems polimèrics, la d'emulsió acrílica per a pintures acríliques i la de làtex vinílic per a pintures viníliques. Per elaborar una imprimació a la mitja creta necessitem els següents ingredients. 65 grams de cola de conill, preferiblement de placa, trossejada i esponjada de 12 a 24 hores en un litre d'aigua destil·lada o bullida. 150 grams de blanc d'Espanya. 150 grams de blanc de zinc o titani. 25 centímetres cúbics d'oli de llinosa purificat i o vernís de dàmar i un rovell d'ou de gallina que afavoreix l'emulsió. A més d'aquest material s'han de disposar dels següents utensilis: un fogó o cuina elèctrica, una cassola amb capacitat per a 2 litres, una altra cassola major per a bany de Maria, una bàscula, un martell i un drap per a trossejar i pesar la placa de cola, un recipient per a mesclar ingredients amb capacitat de 2 litres, una brotxa àmplia d'uns 8 a 10 centímetres posada abans d'usar en remull unes 12 hores perquè no solte pèl, i una espàtula colzada arredonida. A més, es necessiten els següents equips de protecció: ulleres antiesqueixades i guants de làtex i antitèrmics. A continuació, indicarem els passos a seguir per a una elaboració correcta de la mitja creta. En primer lloc, prepararem tots els materials de la següent manera. La cola ha de ser transparent color mel. Es col·loquem les ulleres per a trossejar la cola embolicada en un drap. Pesem en grams la quantitat de cola i mesurem l'aigua destil·lada en un got mil·limetrat. Després, col·loquem en remull els trossos de cola en un recipient amb els 1.000 centímetres cúbics d'aigua destil·lada. El tindrem així durant 12-24 hores i la cola s'esponjarà augmentant el doble el seu volum.
Diluïm la cola esponjada en estat gelatinós, removent i aplicant-li calor moderat al bany Maria sense arribar mai a la cocció. Amb aquesta aigua cola donem una primera mà o aparell sobre el llenç verge realitzada amb insistència, assegurant-nos bé que penetre i cobrisca tota la superfície. En aquesta operació gastarem aproximadament un quart del volum total d'aigua cola. Deixem airejar i abans que asseque per complet l'aparell, apliquem la primera mà d'imprimació amb la mescla elaborada segons el següent procés. Primer es pasten els pigments, blanc d'Espanya, que és la matèria cobrent, i blanc de titani, la matèria colorant, amb aigua destil·lada. El pastat ha de ser espès i eixirà perfecte sense grúmols. Realitzada aquesta operació, s'afitgen aproximadament 25 centímetres cúbics d'oli de llinosa rectificat i o vernís de dàmar en el pastat, assegurant-se que queden molt ben integrats. Per a facilitar la emulsió podem usar el rovell d'un ou de gallina. Després s'afit removent la resta de cola dissolta al bany de Maria. És important mantenir sempre temperada la imprimació. Aconseguida la màxima integració, es dona la primera mà d'imprimació. En aquesta fase pot ser convenient passar insistentment una espàtula o millor imprimadera, integrant l'emulsió en el porus del llenç. Així podem optar per diversos acabats. Que aparega la textura del llenç, per això deixarem com acabat l'espàtula o imprimadera. Que la textura estiga rebaixada. Per això, després de l'espàtula o imprimadera, passarem a continuació la brotxa, creuant-la en diferent sentit, aconseguint un fons uniforme. Per a un to mitjà, de base o grisalla, haurem substituït el blanc de titani totalment o parcialment afegint una altra matèria colorant, magre, negre fum, etc. Cada vegada que completem una mà d'imprimació, és necessari passar una espàtula arredonida entre el bastidor i el llenç. Així aconseguirem evitar que s'adherisquen entre si. Per a insistir amb noves mans, aquestes aniran rebaixades per addició d'aigua, aproximadament al 10%. És important mantenir sempre temperada la imprimació. La imprimació ha de transcendir uniformement en el revés de la tela, obturant de forma homogènia en els intersticis de la trama. Mai hem de posar a secar les imprimacions a la calor del sol, radiador, calefactor o estufa perquè aquestes es clivellarien. És important mantenir el suport en posició horitzontal fins a la seca definitiu. Sempre és preferible donar diverses mans fines abans que poques i gruixudes. Es recomana donar almenys 2 escatades mitjançant una escata molt fina en la penúltima i última mà d'imprimació. És el moment de col·locar les falques. Hem après com imprimar adequadament un llenç a la mitja creta.
En exercitar-vos per arribar a perfeccionar aquest procés, aconseguireu afermar sòlidament la vostra formació i ampliareu les vostres capacitats tècniques. Dèiem a l'inici, disposar d'un suport amb una imprimació adequada determina l'expressivitat i estètica pictòrica, així com estabilitat en l'estratigrafia de l'obra. Per tant, és un requeriment imprescindible al llarg dels nostres estudis com posteriorment en el món professional.